Els coneixements i les experiències viscudes per la gent gran és una gran oportunitat per a la nostra societat i per a les famílies. Avui aquí a la Nit dels Avis en parlarem. Parlarem de les relacions entre àvies, àvies, nets i netes. Què parlen, què comparteixen, què es diuen? Com ho tenim tot preparat, comencem. El 50% dels avis s'encarrega dels seus nets cada dia. De mitjana, segons les dades de l'enquesta de persones grans 2010 realitzada per l'Imserso, en tenen cura unes 6 hores diàries. Després d'anys treballant i una vegada assolida la jubilació, se'ls torna a girar feina. Per a molts avis, aquesta situació és un plaer, però es pot tornar també una obligació. Comencem avui la Nit dels Avis, parlarem dels avis, dels nets i la seva relació. I avui a la taula ens acompanya la doctora Maria Jesús Comelles, que és doctora i psicòloga, professora emèrita de la Universitat Autònoma de Barcelona, coordinadora del grup GRODE, que és el grup de recerca, orientació i desenvolupament educatiu. També la Mariona Millo, que és mestra d'educació infantil de l'Escola Pia de Terrassa, la Victòria Cardona, professora, escriptora i orientadora familiar, i la Mercè Travesset, que és psicopedagoga, pionera del desenvolupament de la pedagogia sistèmica d'Espanya i Catalunya. I avui ens acompanya un públic una mica més jove que els altres dies. Són avis, àvies, nets i netes de l'Escola Pia de Terrassa. Per començar, Maria Jesús, com a experta en educació en l'àmbit familiar i en les relacions intergeneracionals, com podem definir les reaccions i les relacions entre els nets i els avis en la situació actual d'avui en dia? Bé, de manera sintètica és molt difícil. Difícil, oi? Dificilíssim. Perquè, complicat. Exactament, perquè evidentment hi ha molts models d'avis, d'àvies i maneres. Sobretot, jo penso que val la pena de que puguem parlar de que hi ha diferents maneres d'estar amb les criatures, per tant, d'assumir aquest rol, d'alguna manera, que ens correspon. Una de les coses que penso que és interessant és que, per defecte, no se'ns atribueixi que en el moment en què ens jubilem ja tenim el cangur garantit, ja per dir-ho d'alguna manera. Ja toca. Ja toca. És allò, la professió que va associada. No? Primer fas de pare o de mare, vas a treballar i quan jubiles ja saps el que has de fer. Una altra tanda de cuidar criatures. Per tant, jo penso que precisament amb la introducció que has fet és important que també veiem que, ja que es parla de que tenim més expectatives de vida, més qualitat de vida, i això que ara es diu una frase com complicada, envelliment actiu. L'envelliment actiu. Envelliment actiu. Doncs si volem estar actius, que no sigui només per córrer darrere la canalla. Diguem-ne que hi hagi noves oportunitats i també assumint aquesta nova frase per allò de buscar eslògans, sí, de l'aprenentatge al llarg de la vida. Clar, si hem de continuar aprenent, de cuidar criatures ja en sabem, ho vam demostrar. Clar, ja tenim pràctica. Ja en tenim molta pràctica. Per tant, i també cuidem nets moltes vegades abans de jubilar-nos, que tampoc no és en aquell moment. Per tant, jo penso que s'han d'obrir molts canals perquè hi ha avis i àvies que se senten culpables si no cuiden nets. Se senten malament. Malament. Se senten malament. I hi ha fills i filles que troben egoistes els seus pares si no es fan càrrec de la canalla. Jo suposo que hi ha... Ho dic en veu baixa. Menys mal que tenim micro i podem sentir-ho tot. D'acord. Jo crec que és el que deies al principi, que hi ha molts casos diferents, hi ha moltes situacions, sí, però el que podem tenir clar és que jo crec que les àvies i els avis són una generació molt útil dintre de les famílies i dintre de l'educació, no? Sí, sí, sí. El que passa és que és això. Jo superaria la utilitat per buscar el valor de la mirada dels avis i àvies, la seva experiència en la vida, de si volten, de si aprenen. Perquè, esclar, trobar que l'avi i l'àvia se'n van a cursos de la universitat, per exemple, o se'n van a no sé on per aprendre no sé què, o per fer una nova professió. Sí. Perquè, és clar, si jubilen als 65, diu, ara, amb les expectatives de vida ens queden 30 anys de vida per endavant. Clar. Ostres, fer vacances, clar, fer vacances, sí, 30 anys, no, gràcies. No. Per tant, ara m'inventaré alguna cosa. I això els nets i les netes ho valoren moltíssim. Que els avis estiguin actius, l'envelliment actiu, informàtica, viatges, cursos, universitat, de tot. Sí, perquè no es pensin que la informàtica no la dominem, Vull dir que no, Això és un altre tòpic, sí, no. Sí, fa unes setmanes vam estar parlant de les TIC, sí, i bueno, hi havia avis superactius, persones superactives. Sí, sí, que estem al Facebook, al Twitter i el que calgui, Ja ho sé, que esteu a tot arreu. A tot arreu, a tot arreu. Ser gent gran no vol dir que estigueu desconnectats, Exacte, clar, exacte. Cada vegada en el món de l'educació es treballa més el fenomen sistèmic. Mercè, explica'ns què és la pedagogia sistèmica i quins resultats ofereix, sobretot als nets i als avis,
Doncs la pedagogia sistèmica el que tracta és d'ampliar la mirada a tots els factors, els agents educatius, és a dir, que no només l'escola, l'educació l'han de fer els mestres donant uns coneixements, sinó mirar quina informació porten els nens a la motxilla. I clar, si mirem això, el més fonamental és totes les arrels que porta una criatura. Per tant, amb el tema que avui ens ocupa, dels avis, nosaltres treballem molt el que és la dimensió transgeneracional, que seria realment un tema molt fonamental a incloure a les escoles, i cada vegada crec que s'està prenent més consciència d'això, de que realment el valor dels avis no està en fer-los fer de canguro, sinó poder reconèixer i agrair tot el que ens han donat perquè avui puguem estar aquí. I aquest és un valor fonamental que nosaltres estem transmetent des de la pedagogia sistèmica, de com realment agrair i com realment reconèixer tots aquests que estem lligats com a baules dins de la cadena de les generacions i prendre consciència de la força que té això. I no només la part visible, sinó que moltes vegades els avis no hi són, perquè tenim a les escoles avui famílies que trencades, que estan a l'Equador, que els avis no hi són, però com a l'escola pot fer reviure tot el valor i tota la riquesa que aquestes criatures porten a dintre de lo que han fet els seus avis, de lo que han fet els pares, de lo que ells estan heretant. Nosaltres treballem molt al poder rescatar tot aquest valor. Això vol dir a vegades portar els avis a l'escola, que a moltes escoles que es treballa la pedagogia sistèmica doncs es treballa amb els avis van, expliquen les seves experiències, però no és només fer-los visibles físicament, sinó contínuament fer visible la història que porta cada criatura a la seva motxilla i com això li està afectant els significats i sentits de la seva vida. Després, un altre aspecte fonamental que també treballem és la ubicació. És a dir, a vegades a l'escola ens venen els avis que volen, doncs perquè com que fan de cangurs han d'ocupar el lloc dels pares i els tutors els diem no, o sigui, aquesta informació tu has de cridar els pares perquè algun dia vinguin els pares, perquè els avis no són els pares. Clar. I per tant, treballem molt el que és la ubicació, quin és el lloc de cadascú i què pot fer cadascú. Perquè si no, doncs jo també tinc una consulta i moltes vegades em venen avis de dir bueno, és que la meva filla no se'n pot ocupar, jo què he de fer? És a dir, i te n'adones que realment cada un ha de fer la seva funció. Cadascú si no, es comença a fer un embolic que comença a ser important. Molt bé. Llavors, clar, tenim la Victòria que ha dedicat molts anys de la seva vida a l'educació familiar. Des de fa uns anys ets autora de llibres com Una estranya casa, Ensenyar a viure o Som avis. ¿Vale? Dius que la teva feina et permet observar i reflexionar sobre el món d'ara i encaixar totes les peces del trencaclosques de la convivència. Jo al llegir i escoltar això dic, ostres, menys mal que ve la Victòria que m'ho expliqui tot això. Eh? Què vol dir tot això, Victòria? No, a veure, jo és que a mi em sembla que conviure és fàcil. Ara, conviure bé, amb il·lusió, amb alegria, amb bon humor, amb estima, tot això, que esclar, és el que tenim aquí dalt i és el que un desitja, perquè també un té un projecte, on ha de saber quin objectiu té. Llavors a mi sembla que, esclar, per aconseguir tot això, realment és com allò, segons quin puzzle o quin trencaclosques, molt complicat, no? Els dels nens petitets de 4 o 5 anys són fàcils, però aquells puzzles que tots són del mateix color, que no s'acaben mai, costa, cada peça és difícil de col·locar. Clar. I per això a mi em sembla que sí, que les persones quan convivim, els avis, els nets, els pares, tots els fills, escoles, tots plegats, anem posant aquestes peces i que ens costa una mica d'esforç. Llavors per això dic que la convivència sí que és un trencaclosques, però que si es fa bé, al final té un final feliç perquè tot queda molt bonic. I si no es fa tan bé, doncs si hem posat l'esforç, també està bé. Perquè és molt lleig ser molt perfeccionista i és molt lleig... Exacte. Posar-s'hi. És molt lleig ser rígid, saps? I aquest trencaclosques que entre tot, entre la família, l'escola, els pares, els nets i els avis, puguin fer... Tu com a mestra, àvia i persona activa, quin creus que és el paper dels avis, les àvies, en aquesta situació actual? Victòria. A veure, a mi em sembla que aquesta situació actual, fins i tot, encara que canviem moltes vegades les paraules, i està bé fer-ho, no?, però els educadors potser diem... Hem de tenir empatia, tota la vida tenir empatia també, que és entrar dins del que pensen els altres i estimar-los, és tenir comprensió, hem de ser resilients. Tot això és un... Sí, vull dir que fer d'àvia, això, el paper dels avis, em sembla a mi que és fer d'avis. I em sembla que fer d'avis de tota la vida, encara que li diguem diferents noms, és senzillament saber estar en el lloc que han d'estar els avis, que és en el lloc de l'estima,
en el lloc de la transmissió d'aquelles arrels, que a vegades les arrels estan amb la cançó que tu havies après de petita de la falda de la teva mare, que t'ha quedat, i la cançoneta, i a vegades doncs, és alguna altra història que t'ha fet a la teva família, que siguem singulars i únics, com que un pare no et deixi criticar la taula, no? Clar. O que, aquestes, i ara... Aquestes arrels, Victòria, les hem de regar i les hem de mantenir, perquè si s'assequen, malament rai. Una manera de regar-les són les escoles, i per exemple, clar, la Mariona ho sap molt bé, perquè és actual professora de P4 de l'Escola Pia, i els avis i les avis estan molt integrats a l'escola, perquè venen a buscar els seus nets justament a l'aula, no? Sí. Tu com ho vius, això? Perquè ha de ser fantàstic veure els nets, els avis clar, allà. Sí. Nosaltres, a més, l'Escola Pia, provem perquè és una escola oberta, és una escola doncs, que els avis poden entrar fins a les classes, i això, com a nosaltres com a mestres, ens permet molt veure molt la relació del tu a tu que veus entre l'avi i el net, quan a la tarda o aquell nen em diu Mariona, és que avui és dimarts, i avui dimarts és el dia que em ve l'àvia a buscar, i el dimarts és el dia que em porta els croissants. És que això és fantàstic. Clar. Ja li veus aquella il·lusió. O quan, per exemple, el dilluns parlem del cap de setmana i expliquem, doncs aquest cap de setmana anem a casa els avis. Ah, sí, és que m'encanta anar a casa els avis, perquè a casa els avis tinc aquella habitació que és meva, i l'àvia ja té aquelles joguines meves, o l'àvia m'ha guardat el cotxe, o els macarrons de l'àvia, que això és la frase els fantàstica, els macarrons de l'àvia, això. Aquí que tenim espantes bueno, escrits, penso... els macarrons sí, de l'àvia. Sí, això. Però clar, com a escola sí que veus molt aquesta complicitat entre l'avi i el net, l'àvia, no? Que és una relació fantàstica. Quan, clar, l'obrir la porta, no? I, per exemple, a Marta et ve a buscar l'àvia, aquells ulls, i l'àvia li dius, és que la teva neta és fantàstica, avui ha fet això a la classe. I ells, bueno, és molt maco, clar, és molt preciós aquesta que l'Escola Pia sigui una escola oberta, que n'hi ha moltes més, sí, que tinguin aquesta possibilitat, però també, dintre del sistema pedagògic que esteu treballant, que també feu treballs, perquè fa un temps veu fer el treball Som passat i Som futur. Sí. En què consistia aquest treball? Sí, perquè la nostra escola representa que cada any treballem un lema, bueno, tenim uns delegats a les classes i llavors es busquen uns temes i bueno, s'arriba a aconseguir un lema. Pues, lemes que treballem a partir de diferents valors, sigui el companyerisme, la generalitat, les relacions socials, el respecte... I un any vam treballar doncs, els avis, bueno, perquè el lema era el Som passat i Som futur. I vam dir, home, doncs què millor que fer partíceps als avis i fer activitats complementàries. Quines activitats fèieu? Doncs bueno, vam fer com grupets i vam demanar als avis que vinguessin explicant-nos doncs, coses de la seva vida, coses que havien fet ara de grans o coses que els agraden de joves. Els avis doncs, que havien sigut grangers, o ens van venir àvies, doncs, ens van ensenyar a fer ganxet, en punta el coixí... I clar, vas veure aquella cara d'il·lusió, tant pels petits com pels més grans, no? Que hi havia les dues vessants. Molt, molt interessant. Molt, molt gratificant. Sí, jo suposo que també la Maria Jesús ens pot explicar una mica més això, perquè té un projecte anomenat Construir coneixement a través de les relacions multigeneracionals, que seria una mica el que està explicant ella. Jo diria que potser una miqueta més ampli, perquè el que és molt interessant és tota aquesta aportació que fem, avis i àvies, de la vida quotidiana. Però, com abans comentava, d'aquest coneixement i aquest envelliment actiu, per dir-ho d'alguna manera, hi ha moltes persones que tenen una experiència laboral de la seva professió i a la que deixen d'estar vinculades en el món laboral, representa que aquesta experiència es perd. Quan es jubilen, vols dir, no? Exactament. I llavors he parlat amb diferents perfils de persones, perquè estic en diferents municipis, des de Torelló fins a Castelldefels, hi ha gent, per exemple, de la branca de sanitat, hi ha gent de la branca de pagesia, i et diuen, bueno, però és que ara ja no té sentit el que sé, ja no ho podré fer servir més. Val? Llavors, amb el meu grup hem organitzat un projecte i faig extensió per si hi ha algú que li interessa, pot trucar i fem llista, i estem buscant persones que tinguin ganes de tenir vinculació amb alumnat, en els treballs de recerca que fa l'alumnat de batxillerat, cicles formatius i graus. Llavors, com a persones expertes que tenen un coneixement, per tant, les relacions no només és amb les criatures petites, sinó amb gent de 18 anys, de 20, de 30... Totes les edats. Totes les edats. I per totes això es diem multigeneracional, perquè llavors hi ha col·laboració amb el professorat, que ja garanteix totes les generacions de 25 a 60. Alumnat. Molts avis ens han dit, mira, amb els adolescents no ho sabem, però si els agafem amb 16, 17 anys, ja sí, ja ho veuen més clar. Llavors, després ja farem campanya pels de la secundària. Però, sobretot, és aquest coneixement que tenen, aquesta expertesa, poder-la aportar amb treballs de recerca. I hi ha una relació extraordinària, no? I el reconeixement del professorat i d'aquest grup d'alumnes, d'aquestes generacions,
en aquest coneixement. I alhora la persona gran s'ha d'actualitzar. Clar. Perquè, esclar, no pot estar siguent interlocutor. Actiu, és l'envelliment actiu, no? Absolutament. Ens hem d'espavilar. Absolutament. I ara una pregunta que va per als quatre. Vale? Quin paper té l'escola amb l'educació? Quin paper tenen els pares? Quin paper tenen els avis? Perquè moltes vegades suposo que els pares o els avis diuen, bueno, fins on m'hi poso jo, que no em toqui el crostó, el meu fill o la meva filla o l'escola. Com ho veieu, això? A mi em sembla que, perdó, a mi em sembla que, com que els avis han d'estar al seu lloc, no és bona una intromissió dels avis a l'escola. En principi, no és bona en cap espai. O sigui, ni per molta il·lusió que li faci una mare quan la seva filla es casi, dir, ai, ara vaig, i això jo ho posaria aquí, i això jo ho posaria allà. Jo diria que ja és una intromissió, que el que és bonic en aquesta vida és que els avis deixin també ser ben independents i valorin molt l'autonomia de la parella que té un projecte i que comença. Llavors, això a mi em resultaria una intromissió que els avis haguessin d'anar a l'escola a enraonar. Ara bé, si és a fi de bé, perquè veuen un problema en què els pares realment no els hi sembla que no tracten bé aquella criatura i han d'anar, que hi vagin. A fer que el professor ajudi. Però vull dir, en principi, no és el paper dels avis. No és el paper. Maria Jesús. Gràcies. Jo voldria afegir el fet aquest de que des de l'escola i des de la mateixa societat no se'ns digui que no tenim dret a mimar la canalla. I estic reivindicant aquest dret. Reivindica, m'agrada que reivindico. Sí, és allò que, bueno, ja vaig intentant no ser-ho massa, però continuo. Apreta, aquí pots apretar. La nit dels avis és teu. Molt bé, moltes gràcies. És a dir, és importantíssim que no se'ns faci responsables del procés educatiu de la canalla, de les exigències, de les pautes, que no vol dir que ho tolerem tot, tampoc. Ah. Però aquesta tendresa que deia ella, escolta, anem a casa l'àvia i els hi diguem, què vols que et fem per sopar? Escolta, anem-se'n a... Avui anirem a dormir més tard. Bueno. I aquella xocolatina, sí, carinyo. O, vull dir, qualsevol d'aquests detalls, jo penso que és importantíssim, perquè és que si no, representa que les criatures, en el fons, pobra canalla, que tenen el professorat que els marca, pares i mares que marquen, els avis i els àvies, una altra generació de pares i mares. No, per favor. Han de donar una mica de respir, no? Exactament. Una mica de respir. I vosaltres com ho voleu? Jo, en aquest sentit, veig completament, en la línia una mica del que deia abans i completament d'acord, no, crec que la funció dels avis és precisament, però no només per de cara als nets, és que els avis, mentre han sigut pares, has d'estar marcant perquè toqui la primera línia. Quan ja ets àvia, és que dius, uau, que bé, és aquesta, ja he tingut èxit, ja ha sortit bé això, i ara em puc relaxar i em puc dedicar a fer el que potser no vaig poder fer quan tenia els meus fills, perquè havia de treballar molt. Perquè... Per tant, és un gaudi pels avis, sempre i quan no sigui allò que te'ls col·loco. No? Clar, I després hi ha una altra cosa, que nosaltres treballem molt des de la pedagogia sistèmica, a totes les escoles i centres, ja, on estem d'alguna manera mostrant aquesta mirada, va en relació una mica amb lo de la convivència. És a dir, cada generació té una mirada, cada generació porta unes ulleres perquè ha viscut unes coses determinades. I nosaltres considerem que ha de ser curricular, vol dir que això s'ha d'ensenyar com funcionen els sistemes humans, com miraven els avis que van viure la guerra, com miraven la gent de la postguerra, perquè van viure en circumstàncies determinades i els joves d'ara no en tenen ni idea. Per tant, és superimportant. Nosaltres, per exemple, en els grups de formació posem en ordre de naixement a la gent. I llavors anem mirant els que... I treballem la generacional, doncs els dels 50, els dels 60, els dels 70, la gent dels 80, i veure com cada un veu el món és divertidíssim. I això ajuda precisament a tenir un punt de vista diferent, i la gent es sorprèn, perquè a vegades en un mateix grup hi ha pares i fills. Però hi ha un debat molt maco, no?, que se'n pot parlar de diferents temes. Exacte. Que suposo que també el que anaves a dir una mica aquí, sí, tu, Mariona, no? No, jo estava molt d'acord amb el Jesús, perquè penso que els avis han de mimar els nets. Clar, és el que toca. I els nets també, i ara potser et parlo com a neta, ostres, jo sí tinc el record del meu avi, de les meves àvies, que et mimen, que vas allà i ho fan tot per tu. El món es para quan vas a casa dels avis. Què vols, això? El que deies, anem a dormir tard, és igual. Però els avis tenen molt més temps. Els pares, vulguis o no, el dia a dia ens porta amb unes rutines que anem, doncs, amb el ritme que anem. I vas a casa, els avis tenen temps per escoltar-te, els nets, tenen temps per fer el que vulguis, que juguem,
però hi ha més aquesta tensió, que potser els pares també la tenen, però els pares hem de marcar unes normes, i com a més exigim que els pares han de marcar unes normes, han de marcar uns límits, i en els avis no cal aquestes normes ni aquests límits, sinó que tenen via lliure. Clar. Però, sí, digues. I els pares, com que hem vist que el 50% ens cuidem de la canalla, llavors ens diuen, això està molt bé, mimeu-los quan els tingueu només un dia, però ja que els teniu cada dia, no. Però clar, llavors és el net que ha de cuidar els avis. Clar, però això està bé, no?, que és el net. Però jo anava aquí una miqueta, perquè moltes vegades els pares el que diuen és, amb el seu pare, o sigui l'avi, pots anar a buscar la col·legi, la pots portar aquesta activitat, pots portar la natació, li pots portar el berenar, és que aquest dissabte sortim. O sigui, que els avis han d'estar, com aquell que diu, al peu del canó. Exacte. Sí, sí. I llavors també val la pena que expliquem a la canalla, escolta, que l'avi es cansa, que l'avi també. Clar. Llavors no cal que siguem supermans i superwomans, allò que perquè no ens ja ho heu sigut. Evidentment. Clar. I llavors també les criatures val la pena que tinguin, i suposo que els que estan aquí, no sé si em donaran la raó, han de tenir una mirada de tendresa cap als avis. Clar. També. I no fer-los portar la bossa, no fer-los portar tota una colla de coses, i llavors també considerar que no toca, i llavors, àvia, jo ja paro taula, àvia, jo ja faig això... Sí, sí, bueno, sí. Jo sé que la Victòria també a vegades tenen els nets, i sí que els mimes, sí que els cuides, però també un ordre aquí, hem de parar a taula, hem d'esperar no, aquesta Victòria... No, la veritat és que sí, que si els has jo de tenir... Jo t'he sentit en una entrevista que vas dir això. Sí, és que és veritat. A veure, una cosa és anar un dia de visita un dia que te'ls deixin. Llavors, sí, fa el de tendresa i tot, però quan tens els nets a casa, ja de fet... Si te'ls deixen uns dies, estàs fent cop de pare i mare, i en aquell moment sí que els has de fer passar pel rengle. També depèn del nombre de nets que et deixin. Jo, per exemple, a mi em passa, no diré una cosa personal, però ara que són més grandets, jo tinc dues netes adolescents que cada vegada que volen venir a casa, com que són de fora de Barcelona i Barcelona té bastant atractiu turístic, no volen venir una sola, no vol venir una neta o dues germanes, no. Han de venir una amb dues amigues. Però, doncs com si no els es pots ajudar. Això ja seria un altre programa, o sigui, ja són tres, em venen les netes amb les amigues. Sempre, vull dir, segur. I llavors, clar, jo ho accepto, però per descomptat allà hi ha d'haver un ordre quan arriben. I quan són petits, petits encàrrecs, sí, també. Saps què passa? Que l'encàrrec, de tota manera, és meravellós, perquè... pots donar les gràcies, ho dic això pels pares, pels fills, fa bon ambient, clar. Valorar el que s'ha fet. Sí, però també, clar, no abusem, el que deia la Maria Jesús, no abusem dels avis, no els apretem sempre dintre de la bona voluntat i sempre fins que puguin. Ara farem una petita pausa, després seguirem parlant, anirem a públic perquè avui ens acompanyen nets, netes, avis i àvies i segur que ens donaran moltes aportacions i després tornem a taula. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres.